Jo és que per la meva o per la nostra part la impressió que obtinguem tant en este punt com en l'altre, com en l'anterior, com la creació d'un banc d'aliments i demés, és que l'equip de govern, el Grup Popular, evita la responsabilitat que té de liderar tot això, i això és el que s'està reclamant des dels grups de l'oposició. Això és el que s'està reclamant, perquè al final les justificacions per al vot contrari és que nos reunimos en su momento con las AMPAs, que ya lo están haciendo y ellas no tienen ninguna necesidad, y por tanto, pues igual que en el seu moment, en el cas de, igual que la mateixa justificació que donava la portaveu del PP en el cas dels recursos per a les associacions, en este cas que fan el tema del banc d'aliments, no, és que no tenen necessitat econòmica, però si és que nosaltres el que s'està reclamant per part de l'oposició i el que s'està reclamant per part d'un conjunt important de la societat és lideratge polític, perquè ho ha dit antes l'alcalde, vostès governen, tenen 11 regidors, no? L'Eixina, senyor alcalde, tenen 11 regidors i vostès toca governar, doncs es toca liderar això. Liderar això vol dir ficar-se al capdavant i treballar-ho, i no deixar-ho en mans d'altres, voluntaris o no voluntaris, i si aquests voluntaris participen millor, sumar-los a això. Però aquesta és la qüestió, per això no s'entén ni que se vote en contra d'això, ni que se vote en contra del banc d'aliments, ni que a més se faça el discurs de que tot està fent-se, tot està bé i no hi ha ningun problema, quan la realitat és una altra. La realitat és una altra ben diferent. Per tant, la sensació, i ho he dit antes i ho torno a dir, és d'autisme polític, de preocupar-se en els seus problemes, en les seves batalles internes, en les seves guerres, i no preocupar-se per la realitat social. I aquesta és la sensació que a uno li queda, o qualsevol persona que estiga veient este plenari, li queda quan veu l'actitud del grup popular. Per tant, jo crec que és el moment de canviar aquesta actitud per part seua, i és el moment d'admitir que n'hi haurà coses més ben fetes i coses més mal fetes, i que n'hi haurà propostes fetes des de l'oposició que se hauran de portar endavant, i que no tot el que fan vostès està ben fet, ni més ni menys.